TDT comença el tercer temps. Avui amb el refresc de Francesc Garriga. Avui la iaia no ha caigut, val? Doncs és que igual cau demà. M'agrada. Tinc dubtes sobre... No ho entenc. Les conclusions del Ricard. El Barça ha guanyat 3-0 al Llevant, amb dos gols de Dembélé a la primera meitat i un tercer de Messi al segon temps. Amb aquest resultat, el Barça ha aixecat l'eliminatòria que tenia perduda després del partit d'anada amb el 2-1 favorable al Llevant. I, per tant, ara mateix el Barça serà el sorteig de demà al Madrid, demà a les 5 de la tarda, sorteig dels quarts de final. Comencem repassant aquest partit i ho fem amb les conclusions habituals del Ricard. Començant, Ricard, per allò que avui m'has de dir que t'agrada més. M'ha agradat que Valverde hagi donat descansos a titulars. És a dir, que hagi trobat l'equilibri entre el rendiment i les rotacions. Crec que ho vam dir després del partit d'anada, no s'havia de perdre el cap per la Copa. La sensació que té el vestidor és que aquest mes de gener desgasta molt de cara a mesos posteriors i a l'arribada de la Champions, i tot i que el resultat de l'anada era advers, jo crec que Valverde ho ha gestionat molt bé. Ha donat descans a Piqué, que el necessita, ha donat descans a Busquets, que el necessita, i ha donat una hora de descans a Suárez. Podia haver-li donat alguna cosa més, però el pacte amb Suárez i Messi jo crec que és important, perquè ells coneixen molt bé el seu cos i saben què és el que requereixen. Ha donat uns minuts de descans a Jordi Alba, que ho necessita, i Messi ha jugat perquè el que necessita Messi és jugar, perquè ja vam veure que aquestes setmanes llargues, si no juga, se li fan incòmodes, i que va arribar, per exemple, al partit contra l'Eibar i no van veure la millor versió. Avui li ha costat engegar. Després Messi ha estat un altre cop a un nivell espectacular, com si necessités ritme per agafar la seva millor versió, no? I crec que Valverde avui ho ha gestionat molt bé. No ha entrat en pànic per l'eliminatòria, tampoc ha llançat la copa, ha buscat com competir bé, i l'eliminatòria no estava tan fàcil, i com pensar en el futur. Ha pensat en avui i en allò que davani. Això és el que t'agrada. Què és el que et genera algun dubte? Doncs tinc dubtes sobre la tendència de fer faltes de Murillo. Crec que Murillo és un central amb ofici, amb experiència, però que juga al límit del contacte i que a vegades hauria de protegir-se una mica d'aquestes faltes. Ho dic perquè n'ha fet dues, una a la primera part i una a la segona, que han presentat una falta lateral on el Llevant és perillosíssim, com va demostrar el partit d'anada, i una falta frontal, aquella de Bardi, que el Barça ha defensat bé amb la barrera, però que són dues oportunitats de gol en un partit on el Barça tenia controlat. Ell està acostumat a jugar a equips que no són tan proactius i, per tant, que no tenen tants metres a l'esquena i, per tant, que protegits pot fer faltes. Però el Barça, els centrals, com ens va ensenyar un dia Puyol, haurien d'intentar evitar aquest contacte. Una cosa és fer una falta en l'emergència i una altra cosa és fer faltes en situacions on no és necessari, com per exemple la de la falta a la frontal, o per exemple la de la falta lateral, perquè encara que perdia l'un contra un estava molt lluny de porteria, i a vegades el central del Barça el que ha de fer és córrer cap enrere, i ell aquest hàbit no el té tan adquirit. Per exemple, l'Anglès va amb compte amb els contactes, sempre juga al límit, però no es precipita. Crec que Murillo és normal per la seva naturalesa, per la seva trajectòria, no ha jugat en un equip on s'han de cuidar les faltes, perquè a més el Barça ja sabem que no és un especialista en la pilota aturada, tot i que ha millorat molt, i no s'han de fer concessions al rival. I finalment, alguna cosa que no entenguis? Doncs no entenc la poca ambició del Llevant. M'he endut una decepció. Ja saps que és un equip que m'agrada, saps que penso que és un equip amb una plantilla equilibrada, que té unes conviccions molt clares, però no sé si el soroll d'abans del partit o la sensació que la Copa no és el seu, no és la seva competició, no ha fet la sensació que vingués amb avantatge amb l'eliminatòria. O sigui, és un equip que s'ha estovat molt ràpid. El primer quart d'hora ha aprofitat que el Barça estava una mica sense ritme per estar en el partit, però el moment en què el Barça s'ha centrat, el Llevant no ha existit. I a la segona part, tot i que estava 3-0 i el 3-1 el posava en l'eliminatòria, no ha mossegat. No, com deia Coque, no ha pogut pressionar dalt, defensivament ha estat tendre i no ha transmès aquella sensació de dir avui és el nostre dia, com si fos un dia molt important. M'ha sorprès, però també és lògic que aquests equips no tinguin les prioritats a la Copa. M'ha sorprès sobretot perquè ha competit millor abans del partit, ja veurem què fa demà,
que durant els 90 minuts. Les conclusions del Ricard Torquemada després d'aquest Barça 3, Llevant 0. Iniciem aquí el temps de reflexió, de conclusions, d'anàlisi del que ha passat avui i del que pot passar demà també. Ho farem de seguida. Abans sabem si hi ha més protagonistes. Han sortit els entrenadors, Laia? Encara no. Algun jugador a la zona mixta? No, i a més avui una zona mixta molt calmada. Molt pocs periodistes. Que no tenen ganes de... No els hi interessa avui el que diguin els futbolistes? O... No ho sé. No hi ha feina. Hi ha poca gent. Doncs de seguida hi tornem, a veure si es presenta més gent. Saps aquest missatge de... Hola, ja he nascut i pesa 3,8 kg. Tot molt bé, la mare està perfecta, ja estem a l'habitació. És el nostre ofici. Assistència sanitària. La teva salut és el nostre ofici. Descobreix més a asc.cat. I avui a casa nostra fem venir, convidem un amic que és un foraster. Quim Masferrer, bona nit. Bona nit, com estem? Molt bé, com estàs? Mira, mig he dormit, tu. No m'estranya. Home, és que les hores ja conviden, eh? Va, doncs... Sí, doncs, ostres, sí. Doncs sí, sí. Ho pelarem ràpid perquè no volem que t'adormis ara. Però no. Vas en pijama ja, Quim, o no? Hosti, jo soc de calçotets. A l'hivern també? També. I manteta, això sí. Jo soc dels que prefereixo abrigar-me, tenir una mica de fred a casa i abrigar-me. O sigui, ara mateix tinc un calçotet i samarreta. Caram, molt bé. I així és com has vist el partit, també? Sí. Tot el partit amb calçotet i samarreta. Per si haig de sortir jugar en algun moment, ja vaig amb pantalon curt. Sí, jo ho veig així, i tant. Avui pensava, hi havia molt pocs aficionats, però a aquestes hores de la nit, jo des del sofà de casa pensava en els penyistes que... No sé si sí, sí, molt, sí. Avui, no? Però igual ara hi ha gent que ha de fer 2 hores i de tant. Cotxe per anar fins a l'Ebre. Hòstia, és una passada, això, eh? Mira, jo ara baixant cap a la zona mixta m'he trobat amb una parella d'avis molt grans i que anaven cap a Lleida. Oh, imagina't! O potser la penya barcelonista de la Vall d'Aran, que a vegades me'ls he trobat aquí al Camp Nou, que us troca 4 hores. Què foteu, vinguent a un Barça Llevant... Un dijous a 2:15 de la nit. O sigui, que vols dir que entens l'entrada que hi ha hagut, de 40 i pocs, 40 i pocs 42.300. Home, clar que l'entenc, i espero que vosaltres entengueu els meus calçotets i samarreta al sofà. És a dir, perdona, és que... Sí, home, sí, tot i que hi havia d'haver una remuntada, però aquests horaris entre setmana... Jo i tant que ho entenc, sí. En tot cas, el partit l'has estat veient i què t'ha acabat generant? Home, la veritat és que després del partit d'anada que dius, hòstia, quin mal rotllo ara ve de remuntar i ve de treure Messi a la tornada, però crec que és un partit que ens ha anat molt bé, perquè Murillo, ostres, l'hem pogut veure, crec que es va mica en mica consolidant. Jo crec que Dembélé ha fotut 2 gols que no ha fotut els 2 gols de la seva vida, ni molt menys, però que cada vegada va agafant més. Coutinho també. Hòstia, jo crec que és un partit que ens ha servit. Jo crec que sí. Mira, veus, em sembla que n'hem pogut treure, a part de la classificació, coses positives, i tant. Perquè tu la Copa et fa il·lusió, tu l'estimes, la desitges... Mira, a mi em passa una cosa amb la Copa. Sempre dic que la Copa del Rei, que hem d'anar a jugar a la Copa del Rei, que la tirin ja, hem d'anar forts per la Champions i per la Lliga. I quan arriba la Copa, hòstia, va, tios, anem a guanyar. Sempre, m'heu d'imaginar, amb calçotets i samarreta al sofà dient, collons, vinga, va, marquem ja. I en canvi, a priori, sóc dels que la tiraria, saps? Sóc aquesta cosa de la Copa de la Porella. Home, va, vinga, què fotem jugant aquí? Va, quan la pilota comença a moure's, ja això no es pot amagar, ja. Això, sí, exacte. Em passa una miqueta, i no només aquest any, sinó que ja fa uns quants anys que em passa aquesta cosa. Com ho diu en Torque, la pilota comença a rodar... I l'equip, Quim, fa la sensació que el mateix, perquè
Jo crec que l'equip també es mira la Copa cada cop amb una miqueta més de distància, però és un equip tan guanyador. O sigui, no, ara no li donem mèrit perquè em sembla normal, però és que qualsevol partit de qualsevol competició estan endollats. O sigui, han començat una mica adormits, però és que quan s'hi han posat, sobretot perquè Messi marca una mica el camí, és un equip que tan li és la competició. A mi sembla molt bé que vagin endollats, però una cosa, a veure... avui, Suárez, el canyardo que li ha fotut a la cara de Coque, no és per anar a demanar perdó, perdoneu-me, eh? Perdó, és a dir, almenys digui com estàs, tio, perquè és que... no, sí o no? Potser no se n'ha adonat, no? Ha estat una bona estona, Coque, anar-se mirant, tocant el nas i dir, ostres, no tinc sang, no m'ho puc creure. Perdona, però és que això m'ho foten a mi i m'han d'ingressar. Vull dir, és que és... Jo havia jugat a futbol i a mi m'agradava molt aquella mena... És a dir, no el fair play excessiu, entenem-nos, però... Hòstia, li fots un canyar... Potser sí que el que diu en Torquemada, que no se n'ha adonat, però li fots un canyardo a la cara d'aquell tio. Perdona, estàs bé? Home, i amb el fred que fa... Si més no contrasta, no sé si per televisió s'ha pogut veure, hi ha hagut una pilota que Artur Vidal l'ha allunyat i l'ha impactat en algú del públic i s'ha passat mitja hora demanant perdó a la senyora o senyor del públic. S'ha vist. A mi aquestes coses m'agraden. Ostres, Messi, la primera pilota que li treu el porter i després xoca en la mà, o ell, tio, me l'has tret bé. Són cosetes... que m'agrada la competitivitat. A mi el que no m'agrada tampoc és abans de començar el partit aquelles abraçades que hi ha a vegades... El túnel de vestidors. No, allò no, tio, no fem molt complines. Però, hòstia, estem al camp. Un canyardo com el que li ha fotut, que li ha anat al nas, que aquest nano no dormirà bé avui a la nit. Tio, com estàs? Bueno, no ho sé, en fi, mira, veus, és una cosa que... Tens bon cor, Quim. Jo li vull preguntar... I en Suárez mossega molt en aquest sentit. És un tio que, noi, hòstia, va absolutament a totes. Pot ser que no se n'hagi donat, també és veritat. Escolta'm, Quim, estàs al cas una mica de tota aquesta polèmica que envolta la prèvia del partit, per si el Llevant denuncia el Barça per aquesta alineació indeguda. Tu ara mateix estàs patint o veus clar que el Barça jugarà als quarts de final? És que m'és igual, la Copa del Rei a mi jo la tiro. Mentre no hi hagi partit, però si és mentre no es mogui la pilota... Mentre no hi hagi partit, jo la tiro. Jo crec que, perdona, Quim, pel Quim, gairebé seria l'eliminació perfecta. Sí, és que és veritat. Hòstia, seria collonut. Sí. De totes maneres, he llegit a no sé on, a les xarxes socials, que es veu que al Madrid li ha passat una cosa semblant amb un tal Tejero, no? Un jugador que és de la Pedrera, que també... que és una situació que crec que és semblant. I que han fet, bueno, té els mateixos arguments que el Barça, però, ostres... Va passar fa dos anys, i com que ningú se'n va adonar, doncs el Madrid va seguir competint, però la situació... Mira, doncs ara sentirem Paco López, que li preguntarem precisament per això. Bona nit, Laia Tudel, de Catalunya Ràdio. Mira, a la prèvia del partit ha estat marcada per, doncs, per aquesta presumpta alineació indeguda al partit d'anada del Barça. El seu president ja ha dit que demà presentaran la denúncia. Volia saber què n'opinava d'això i si encara té esperances de poder-se classificar. La verdad es un tema... Perdón. Mira, yo he estado todo el día centrado en el partido. Ya tengo bastante con estar metido en lo que pasa en el campo. No he preguntado, no sé realmente lo que va a hacer el club, pero en todo caso, haga lo que haga... está en su derecho. Repito que no he querido saber nada, sé que ha habido revuelo. Yo he tratado que los jugadores se centraran única y exclusivamente en el partido, lo mismo que yo, y a partir de ahora, pues repito que entiendo que lo que haga el club está en su perfecto derecho. Bé, doncs de moment que dona suport al que faci el club, però que no diria més la seva esperança. Quico Catalán ha parlat amb Bartomeu a la Llotja. És el president del Llevant. Laura Brugués a TV3 li ha qüestionat sobre aquesta conversa. Escoltem. Ha vist el partit al costat del president del Barça, Josep Maria Bartomeu. Ho han comentat, això de la denúncia? Sí, hombre, lógicamente se comenta. Desde que lo he visto, pues se lo he trasladado. Le he trasladado, pues algo lógico, normal, ¿no? Que te sabe mal, pero que tienes que actuar porque tienes que defender los intereses de tu club. Y es algo comprensible. Si es que un día le ha pasado a uno, otro día le ha pasado a otro, Dios quiera que no nos pase a nosotros, pero que también nos puede pasar algún día, ¿no? El president Bartomeu no l'ha intentat convèncer que no la presentin la denúncia, no li ha argumentat que és el Barça qui té raó. El president Bartomeu es un caballero y un señor y sabe lo que tiene que decir en cada momento y entiende lógicamente
la posición de Levante Deportiva y ya está. Quico Catalán, que defensa que ha de defensar els interessos del club. Bé, Quim Masferrer, no t'he vist molt preocupat per si la denúncia tira endavant o no? No, és que, és més, m'ha agradat moltíssim el que s'ha dit, seria, per mi seria l'eliminació perfecta. O sigui, haver guanyat el camp, i que un 3-0, fora de la Copa, sense jugar. Fora, vinga, sí, fora, i anem a centrar-nos amb la Lliga i amb la Champions. Ahir, Quim, però, tu ets culer, però també deus ser del Girona, no? Home, i tant. Devies vibrar, també. Home, va ser una cosa... Vaig acabar sense calçotet i sense samarreta al sopar de casa. Home, allò que vam fer ahir va ser molt gran, hòstia, i tant. Qui ens ho havia de dir, Que vam estar tant de temps els gironins sense tenir una equip a primera. Ens va costar tant arribar a primera divisió i ara aquestes dues temporades, com a la Matxin, com aquest any Eusebio, que també ho està fent molt bé, hòstia, i ahir el Wanda va ser espectacular, i tant que sí. I no t'agradaria un Barça-Girona? És que jo la Copa del Rei me'n refot bastant. Ja m'ha quedat clar. El Bernat insisteix. No, home, ja que la jugues, doncs dic, posa't. Sí que m'agradaria, i tant. Estaria, per un costat preferiria que els dos caminessin perquè així es poguessin anar avançant eliminatòries i que cap dels dos quedés fora, i sobretot el Girona, a veure fins on és capaç d'arribar, no? Mira, i que això no ens decenti per la Lliga, també. La pregunta, que és ficció, però dius, la Copa se m'han refut, però ara imagina't una final de Copa del Rei, Girona-Barça. Ui, la xiulada seria espectacular, i tant. Sí, no, clar. Sí. Veus? Sí, home, sí, doncs vinga, som-hi, m'interessa la Copa del Rei, va. Sí. Què, Ricard, deixem que se'n vagi amb els calçotets. Que vagi a dormir, no? Pobret. Sí. Gràcies, Quim, un plaer. Ja saps que la TDT tens molta gent que t'admira i t'estima. Moltíssimes gràcies. És recíproc. Sí, esclar que sí. I tant que sí. Una abraçada. Una abraçada, company. Ets molt bona gent, Quim. Vinga. Adéu. No li deuen dir ni res. Has estat molt original. El Quim Masferrer, l'actor i protagonista del Foraster, aquest fantàstic programa que... Home, jo m'esperava una rúbrica del Quim Masferrer amb un... Gent de la TDT, sou molt bona gent. Això encara li deuen demanar més, Va, digueu, grava'ns-ho. No li hem demanat, i era el meu desig, que he preferit guardar-me'l per mi. Torrem-lo a trucar, que surti del llit. Trobo que ho fas bastant bé, Campos. M'agrada molt el Foraster. No sé si val la pena que continuem escoltant Paco López, Ricard. Jo crec que la Laia ens farà un resum i que podem deixar passar més bona gent que ara bé. Viure al capdamunt del Pirineu no és fàcil. Aquí es viu a una altra velocitat. No hi ha caixa de pagament ràpid, no hi ha carril ràpid, no hi ha connexions ràpides, ni hi ha, per descomptat, menjar ràpid. Només hi ha pedra, aire pur i neu. Potser per això, aquí neix una aigua tan pura i cristal·lina. Com més alt, més pur. Veri, l'aigua del Pirineu. Vicepresident Borda. La nostra visita de rigor a la planta noble per saludar el vicepresident Jordi Borda. Bona nit. Bona nit, bona nit. Avui, sens dubte, marcada per tot aquest afer extraesportiu. Jo no sé si hi ha nervis, hi ha expectació o hi ha seguretat en els arguments que el Barça té davant d'aquest cas Xumi. Va, estem molt tranquils a la planta noble. Una mica en la línia... Sí. Tan tranquils? Tranquils, diguem-ne. Deixa'm-el molt per demà a primera hora del matí, però sí, podem fer com el Quim Masferrer, marxar a casa, posar-nos els calçotets i dormir una mica tranquils, perquè imagineu-vos el dia de demà, imagineu-vos-el. O sigui, demà a primera hora el senyor del Llevant, que ara deu estar redactant la demanda, si no l'ha fet, la presenta a la seu, que és el comitè de competició. Sí, això, no? Sí. A la seu del comitè de competició. Clar, a partir d'aquí s'obre un període molt interessant. És a dir, què es fa? Què fa la Federació Espanyola de Futbol? Ha d'obrir un expedient? L'obrirà, això segur. Com a mínim obrir-lo? Encara que sigui per dir després, bé, no hi ha temps. Però pot obrir i tancar immediatament. Se'n diu incoar, un expedient... que no sé si en català és correcte, ara mateix. A la federació avui parlaven de resolució... Express. Explicant que està... Però què vol dir una resolució express? Una resolució express vol dir que a primera hora del matí comuniquen al Barça... No. Que, si no a lugar, no cal traslladar als clubs. Imagina't que a lugar. No, però és que no a lugar, perquè està fora de termini. Ja ho sé, sí, però en aquest país, el 2019, pot passar... El Borda s'està posant en el pitjor cas. El millor cas és allò que ens diu el Garriga, que seria el més lògic. I què és el que segurament
tant passarà. I que no ha lugar. Però posem, com diu el Borda, aneu una miqueta més enllà i que en aquest país no seria la primera vegada que passessin coses. Dic en aquest, dic el de la Federació Espanyola. Però és que no s'admetrà a tràmit la reclamació. Sí, home, que sí, en un país, en una situació normal, en unes condicions normals, sí, no. No passarà, però a les 9 del matí, si això volgués tirar endavant, si algú tingués la intenció de tirar-ho endavant, que no fa la sensació que estiguem en aquest escenari, a les 9 del matí se li comunicaria al Barça que tindria una estoneta per preparar al·legacions, una estoneta, perquè després s'hauria de reunir el suposat comitè de competició i ja no t'explico la intervenció del TAT. Què passa? Que això que dius, clar, això està regulat i aquestes estonetes són dies. Correcte. És a dir, per tant, el calendari, per tant, el calendari li va a favor al Barça, és a dir, qui s'ha equivocat al Barça, ja és una altra anàlisi, però la federació no es pot permetre obrir un bunyol com aquest que li alteraria la competició. No, però el que li interessa fer a la federació és treure's la patata de sobre i demà ho fa molt fàcil, que és rebre l'escrit de Llevant i dir: "Ui, això ha arribat fora de temps. No trasllado ni a les parts la qüestió perquè està fora de termini, per tant no entro a valorar si hi ha o no la decisió indeguda." Aquí li dono al senyor Llevant. El senyor Llevant diu: "Molt bé, torno a reclamar. Comitè d'apel·lació." I falta que el senyor d'apel·lació divendres estigui localitzable, pum, pum, pum. Però és que a quina hora és el sorteig? A les 5. Clar. A les 5 de la tarda. I no pot saltar-se apel·lació i anar directament al CAT? No. S'han d'anar cremant els passos. Has de fer tots els passos. Les instàncies. Clar, si tu al migdia ja has fet els dos terminis perquè la federació li crema el tema i ho envia i diu fora, vas al TAT. Què pot passar al TAT? Això no ho estic explicant jo, m'ho han explicat aquest tarda algú que ha treballat aquí, que per tant sap la història. El TAT pot fer dues això coses. Això és informació, doncs, no això, entreteniment. No, per una vegada. El TAT pot rebre demà, que és veritat que es corre molt, però si demà rep el TAT aquesta qüestió, l'únic que pot fer Llevant és demanar la suspensió cautelar de la disputa de l'eliminatòria del Barça fins que el TAT resolgui. Ah. I això ho ha de demanar expressament al Llevant. El Llevant ha de demanar expressament el Llevant ha de dir: "Escolti, hi ha hagut alineació indeguda, mentre s'ho mirin, suspenguin cautelarment." Bé, podria demanar la suspensió del sorteig, de l'eliminatòria sencera, o només de l'eliminatòria que li tocaria jugar al Llevant. Clar, això vol dir que demà s'ha de reunir d'urgència o al cap de setmana, fins i tot si m'apures, al Tribunal de Ministeri de l'Esport i dir: "Un moment, Barça i Llevant, vostès tenen, crec que són 2 dies per fer al·legacions. Mentre vostès ens fan al·legacions, jo ara, en mitja hora m'ho miro, i si veig que això pot ser, suspenc cautelarment el que entengui jo que he de suspendre." La suspensió cautelar és per no lesionar drets pendent d'una decisió judicial en alguna instància. Clar, els terminis a vegades s'allarguen, i el que voldrà evitar el TAT és que arribi el dia de la disputa del partit sense haver resolt, perquè si no llavors ja tenim el pollastre màxim. Però què m'han explicat també? Dos precedents que no serveixen per tenir cap mena de seguretat, però com a mínim s'indica cap on van. El TAT, en el amplíssim percentatge, falla a favor de les federacions. Si la federació diu està fora de termini, el TAT normalment li dona la raó a la federació. No la contradiu. No la sol contradir. I dos, aquesta persona, que és un jurista, m'ha explicat: "A veure, els terminis hi són per alguna cosa. Per complir-los." Perquè si no, ara imagina't que el 2016 el Madrid guanya la Copa del Rei i va fer aquesta alineació indeguda. Ara pot venir el que va perdre la final i dir: no, impugno la final." Clar. No, perquè el Madrid va arribar i llavors, clar, diguem-ne que els terminis hi són per alguna cosa. Per tant, en teoria, el TAT hauria de dir: "No entro tampoc al fons, perquè això està fora de termini." El més intel·ligent que pot fer és esquivar la bala i el marronet. La bala que té Llevant és una sentència del Tribunal Suprem del 2015 de bàsquet, on el Tribunal Suprem va dir que aquests terminis que imposen les federacions no fan que el delicte deixi d'existir. Aquesta és la jurisprudència que diu el Llevant. Però no sé si la jurisprudència del Tribunal Suprem l'aplica també al TAT. Clar, si el Llevant ha d'anar al Tribunal Suprem, evidentment això, ni dimecres del 2019, ni del 2020, ni del... saps? Llavors, clar, sí, que el Barça, pel que expliqueu el Garriga i el Borda, per on ho té més o menys controlat és per la qüestió del fora de termini. No per que s'hagi fet bé amb l'alineació. Aquí ha hagut un cúmul d'errors, alguns del Barça i també del Llevant, de no adonar-se d'això a les 48 hores posteriors a la celebració del partit, que és quan podien haver guanyat l'eliminatòria. Ricard Torquemada, TET, a Catalunya Ràdio. Després d'una prèvia molt sorollosa,
Has tingut una nit gairebé perfecta, has pogut donar descansos a jugadors importants, l'equip ha respost amb autoritat una eliminatòria que estava difícil. Deus estar content. Sí, estamos contentos porque teníamos un marcador adverso al comienzo del partido. Le hemos dado la vuelta, seguimos en la competición y hemos superado las dificultades que nos planteaba el Levante, ¿no? Ahí tuvimos muchos problemas en momentos determinados para superar esa presión alta que hacían. Aquí pues hemos tenido más facilidad, sobre todo cuando descargábamos el juego, porque llegábamos arriba con espacio, y ahí pues somos peligrosos. Ellos, es verdad que ahí es un equipo que contraataca bien. También teníamos que estar muy atentos a las vigilancias para que no nos contraatacaran. El primer tiempo la verdad que lo hemos hecho muy bien y hemos podido llevar algún gol más y bueno, contentos de pasar, desde luego. Hola, bona nit, Ernesto. Hola. Marta Ramon en directe a RAC1. Esteu classificats per als quarts, pendents del que passi amb el tema del cas Txumi, que hem anat coneixent aquesta tarda. Quines sensacions tens davant l'escenari, doncs, que pugueu quedar eliminats? I per reconstruir una mica la pel·lícula des del teu punt de vista, com va anar l'alineació de Txumi? Si en algun moment va haver-hi algun dubte al respecte. És que, qual és la pregunta? Perdona. La pregunta és... La reflexió està molt bé, però... La pregunta és si en algun moment va haver-hi algun dubte en l'alineació de Txumi quines sensacions tens davant l'escenari que podeu quedar eliminats. Pues no ha habido ninguna duda, en absoluto. Para nada. De alinear a ningún jugador, porque pensamos que todo lo que hemos hecho ha sido lo correcto, lo hemos hecho bien. Y la sensación que tengo es que mañana vamos a estar en el sorteo y que la semana que viene tenemos una eliminatoria que no sabemos contra quién va a ser. Pero lo demás no tenemos ninguna duda, ni ahora, ni antes del partido de ida, ni durante, ni después, ni de ningún tipo. Mister, buenas noches. Joan Bellori, Cadena Cope, en directo para el partidazo. Dices que tienes la sensación que no habéis hecho nada mal, pero en el momento de convocar a Txumi, de alinearle... No, la sensación no, la seguridad. La seguridad. ¿Tuvisteis en algún momento alguna duda? ¿Elevasteis alguna consulta a nivel interno? ¿O lo teníais claro? No hizo falta hacer nada ni preguntar nada. Absolutamente no. Yo ya sabía que Txumi estaba sancionado con el... que no podía utilizarlo el día de Eibar. No solo él, sino también a Mújica, que también estaba sancionado del B. Pero nada más. Aquí, Sique Rodríguez, en directo para el Larguero de la SER. Te cambio de tema. ¿Te gusta Carlos Vela como jugador? Sí, un jugador que está en otro equipo. Sigo. Lo respetamos mucho al equipo, al jugador y tal. Y que bueno, que el mercado está abierto, etcétera, etcétera. Y ya veremos qué ocurre. Son grandes jugadores, pero tenemos que ser respetuosos con los equipos en los que están. Mister, buenas noches. Alfredo Martínez, en directo para el Transistor. ¿Te parecería justa una hipotética eliminación del Barcelona habiendo ganado la clasificación en el terreno de juego? ¿Eres partidario que los equipos agoten todas sus posibilidades en los despachos? Nosotros no, mira, no quiero entrar en esa materia, ¿no? Nosotros estamos convencidos de lo que hemos hecho, que hemos actuado absolutamente de una manera absolutamente correcta, hemos ganado donde lo tenemos que ganar y ya está. Y ahí están las normas, ahí está el reglamento, está clarísimo. Hola, Mister, por aquí Max Cárdenas de Fox Sports. En general estábamos acostumbrados a ver a Arthur y a Vidal pelear el puesto. Hoy les tocó ser titulares a ambos. Quería preguntarte cómo lo viste jugando juntos 90 minutos. Bien, ya lo hicieron con el Getafe, que jugaron juntos y ganamos, hicieron un gran partido y son jugadores que mezclan bien, cada uno tiene su estilo y eso a nosotros nos viene bien. Busquets venía de jugar los dos partidos anteriores, tanto contra el Levante allí como el domingo, y pensaba que le vendría bien un descanso. Y bueno, tenemos jugadores ahí en el medio que los podemos alternar y es una ventaja para nosotros. Sí, hola, buenas noches, Joan Poquet, de Mundo Deportivo. Bueno, no sería la primera vez que al Barça le roban algo en los despachos, pero bueno, la pregunta es: ¿qué ha cambiado de la ida a la vuelta para que el partido sea tan diferente? Bueno, hemos estado aquí, de la misma manera que cuando vas fuera siempre te cuesta encontrarte un poco en el sitio. El contrario, además, en la presión, yo creo que, bueno,
voy a pensar que es más de mérito nuestro que no supimos superar esa presión tan alta que nos hacían, nos apretaban bien con los centrales en el centro del campo y tuvimos dificultades para poder pasarles. Hoy, en cambio, cuando superamos esa primera línea, lanzábamos nuestros jugadores adelante y entonces ahí nosotros somos un equipo peligroso, pero sobre todo ha sido eso, ¿no? Superar esa primera presión que ellos nos hacían. Sí, hola. Sí. Buenas noches, Jordi Blanco de ESPN. Con el 3-0 en el marcador ha puesto en el campo a Luis Suárez. ¿Corría un riesgo quizá innecesario forzándolo, no teniendo un sustituto claro? ¿Qué argumento futbolístico podría tener su entrada? Que juegue y que con 3-1, con 3-0 en el marcador quedaba media hora. Si el Levante nos hacía un gol, se iba a meter en el partido. Tenía pensado sustituir a Coutinho, que había jugado los 90 minutos en los dos partidos anteriores, de la misma manera. Y entonces él quería mantener un poco nuestra intención ofensiva y no me parece que fuera un riesgo, todo lo contrario. Quiero que los jugadores se mantengan activos y por eso le he puesto. Hola, mister Xavier, una vez para el diario Marca. Es otro día más que dejas fuera de la lista a Malcolm. Y ante la falta de atacantes por la salida de Munir, la lesión de Rafinha, ¿cuentas con él? ¿Qué tiene que mejorar para volver a las listas? Es un jugador que tiene cualidades, muchas cualidades y muy buenas cualidades, y lo que queremos es verlas. Y es un jugador con el que contamos, solo que contamos con él. Y de la misma manera que en este momento no ha entrado en la lista, el domingo hay otro partido, puede entrar. Lo que queremos es que se le vea todas esas cualidades que tiene, porque son muchas y muy importantes. Y esperamos ver su mejor versión. Bona nit, Pau Cosí, del Nacional. Jo li volia preguntar per Carles Alanyà, perquè Denis Suárez, que sembla que té un peu i mig fora del club, avui ha passat per davant seu a l'hora de jugar. No sé si hi ha algun problema, o si era un tema purament esportiu, i com veus la situació de Denis Suárez, si acaba marxant, que jugui minuts. No voy a decir todos, porque siempre puede pasar algo que no, pero casi todos los temas son deportivos. Y bueno, ha sido un cambio en el que teníamos que sustituir a un jugador de ataque que era Dembélé, y en ese momento he apostado por que saliera Denis en vez de Alenya. Pero de la misma manera que he dicho lo de Malcolm, también es extrapolable a Alenya. Hoy no ha participado, es verdad, la semana pasada participó el partido, el domingo tenemos otro partido. Y la semana que viene más. Buenas noches, Ernesto. Cristina Caparrós, de Esfera Sports. Si hablamos de Arturo Vidal, podríamos hablar de un jugador que recupera muchos balones, que nunca los da por perdidos y que trabaja muy bien la presión. ¿Cómo valora usted lo que está aportando al equipo y su adaptación en el club? Muchas gracias. Hombre, también falta que juega bastante bien y que de vez en cuando tiene ocasiones y que puede meter goles, porque es un jugador que es bravo, es verdad, que sobresale por eso. Y es un jugador que se ha adaptado a nosotros perfectamente en todos los sentidos, tanto en el juego como en la dinámica de grupo, del equipo. Es un jugador que el resto aprecia mucho y bueno, en el campo siempre tiene que haber jugadores diferentes. No todos pueden estar cortados por el mismo patrón. Hay jugadores que tienen que correr al espacio, otros que tienen que tener un buen juego de posición, otros que tienen que presionar hasta que el árbitro pite, y ahí está Arturo, que es diferente a los demás, y eso lo hace valioso. Hola, Ernesto, ¿qué tal? Buenas noches, Xavier Riera, 3Media. Se da la circunstancia que si Chumi fuera jugador del primer equipo y lo hubieran sacado la quinta amarilla jugando con el primer equipo, hubiera podido jugar la Copa sin ningún problema. De hecho, por ejemplo, pues... ¿Cómo que hubiera podido jugar? Y también lo ha jugado. He dicho sin ningún problema. Bueno, no. No tendríamos este lío. No haría esta pregunta, me dices. No habría esta pregunta, no habría este lío, no habría denuncia mañana del Levante ni nada. ¿Te parece absurdo este matiz, que por ser del B haya esto? Mira, nosotros pensamos en las cosas lógicas y leemos el reglamento de una manera la más lógica posible y no tenemos ninguna duda, absolutamente. En el partido de ida hubo un jugador que me parece que era positivo, que estaba expulsado. El que le expulsaron contra el Girona y jugó contra nosotros. Bueno, yo creo que las cosas son lógicas y el reglamento está clarísimo. Hola, Ernesto, buenas noches. Claudia Granja, Colemanía. Desde el principio de temporada se ha hablado mucho de Coutinho y Dembélé. Casi siempre se ha elegido a uno u otro para jugar. El domingo les vimos jugar juntos en Eibar el tramo final del partido. Hoy han salido de inicio. ¿Es una opción que baraja de nuevo que jueguen juntos?
Claro, es una opción que mantenemos desde el principio. No es la primera vez que han coincidido en el campo. Ha habido muchas veces que han coincidido en el campo. Y que lo harán. Vamos, no tengo ninguna duda. Son grandes jugadores, jugadores nuestros que además mezclan bien y estamos encantados con ellos. Que luego siempre hay, pues pones a uno y dicen ¿por qué no juega el otro? Pues bueno, y si no es que no juega Luis, y si no, no juega el que sea, pues ¿qué vamos a hacer? Sí. Gràcies. L'equip s'entrena demà a les 11 per tancar la ciutat esportiva Joan Campa. Bé, doncs ha quedat clar que el tema de l'alineació de Xumi no li agrada. Et dic una cosa, per poques bromes, eh? No, no, o sigui... Sí o no? Sí, sí. Jo crec que només la resposta de la primera que t'ha fet a tu, que ha fet una valoració on l'hem vist una mica satisfet, després, com que ha sortit Xumi, s'ha girat amb el posat, amb la resposta, el to... I, escolta, ell l'esperava, vull dir que ha estat com dir, la primera declaració d'intencions serà... Sí, sí. Allò, línia marcada, eh? Més sí, contundent ell que Vives. Sí, sí. Sí, eh? Jo crec que sí. Jo l'he vist com molest, també, no? Sí, sí. A més, ha assumit la responsabilitat, jo ho sabia... Leemos el reglamento con toda la lógica. Sí, però la lògica i la racionalitat, a vegades, com és pensar que Xumi té els mateixos drets que pugui tenir un jugador del primer equip, segons el reglament, el codi disciplinari de la Federació Espanyola, com a mínim no està escrit així. Clar, el que és veritat, Xavi, és que passi el que passi... La regla és molt injusta. No, i passi el que passi, la Federació o haurà de parlar amb els clubs... Sí. O haurà de reformular el punt 9 o el punt 10, perquè jo he pogut parlar amb gent d'altres clubs de primera divisió i a mi m'han dit que... No, però en el punt 9, el Barça ha posat nebulosa, Ricard... Sí. El Barça considera que aquest punt està en una interpretació ambigua i que hi ha un principi del dret que diu que quan queda en el terreny de l'ambigüitat sempre es fa una interpretació favorable a la víctima, a la bona fe. Però jo crec que aquí el punt important és el 3, el que diu que un jugador d'un club que té una sanció no pot jugar amb un altre equip de la cadena d'aquell club fins que no compleixi la sanció amb l'equip que l'han sancionat. D'acord? Jo crec que la clau és aquí, i on hi ha l'error de reglament, perquè s'està cometent una injustícia contra Xumi, que no és lògic, aquí és el que s'ha de revisar. El punt 9 parla d'un altre tipus de situacions i de jugadors i de persones. I què t'han dit a tu d'aquests equips de primera, Ricard? Que, vaja, que ells haurien fet el mateix i que entenien que el Barça tenia raó. És que ni s'ho havien plantejat. És que jo no sé fins a quin punt tothom es lleix els reglaments o arriben, diríem, a un consens de que les coses funcionen d'una manera, perquè, clar, si em dieu que fa 2 anys el Madrid ho va fer... Sí, però ningú va reclamar, per tant no va entrar ni... No, però vull dir, més enllà de la reclamació, el Madrid ho va fer perquè pensava que es podia fer. Sí, sí. Ningú no ho va reclamar perquè es pensava que es podia fer. El Barça ho va fer i el Llevant no va reclamar perquè pensava que es podia fer. I gent amb la qual he parlat jo avui d'altres clubs, de primera... ho haurien fet perquè pensaven que es podia fer. És a dir, que els únics que es pensaven que no es podia fer és la federació i el periodista que ha fet molt bé la seva feina perquè ha estat durant una setmana treballant intensament per poder treure la notícia avui i ha arribat al... Això és al que em refereixo. I el que em sorprèn és que la federació ho tingui tan clar perquè el Xavi ha estat tota la tarda movent fils i des del primer moment, Xavi, no han dubtat. No. I que la federació ho tingui tan clar... No, això no és veritat, perquè crec que hi havia És que la federació té molta gent, clar. Però quan el Xavi parla amb gent que sap de què parla. I a la federació pot haver-hi gent que no sap de què parla, perquè el Xavi també, no cal que ho expliqui jo, però el Xavi ha parlat amb altra gent de la federació que no sabia de què parlava. El matís que posaven altres fonts de la federació és que avui no és correcte parlar d'alineació indeguda, sinó de possible irregularitat en l'alineació de Xumi. Aquest era el matís. No, jo el que dic és que el que han explicat a tot costa és que la primera reacció de la federació a través del seu director de comunicació... Sí, Guillem Cuervo, no es diu? Es diu García Cuervo. García Cuervo. Ha estat dir que el Barça havia interpretat bé el reglament i que després ha canviat d'opinió. Però, un moment, sí, però el que jo vull dir és que el director de comunicació comunica, és veritat... És el portaveu, però no és el de l'àrea jurídica, no? No és qui interpreta el reglament. I el que jo vull dir és que la sorpresa ha estat per tothom, no? Sí, sí. I pot ser que hagi dit això i que després hagi dit una altra cosa quan algú hagi anat a consultar algú. Perquè el Xavi, que a mitja tarda ja tenia aquesta reacció, no ha estat una reacció de dubte. El que jo vull dir és que hi havia instal·lada, fins i tot en el cap de comunicació de la federació,
com en els clubs, la sensació que aquesta maniobra era absolutament correcta. Hi havia un punt que només havia interpretat, no dic només perquè potser hi ha altres clubs que ho sabien, però vaja, que poca gent sabia que era tan evident, perquè si no, no ens hauríem trobat amb situacions del passat, amb situacions de possible futur. El que no sé si Valverde en la resposta ha vingut a dir, li ha faltat dir, ho tornarem a fer, o bé, tornaríem a fer. Jo ho estudiaria. El que seria interessant saber és si el Llevant ja ho sabia, no va fer res, i avui s'han posat les piles. Jo crec que s'han adonat avui. Per què ho creus? Aquí no, que mira, fossin conscients de la situació, però pensessin, no, això es pot aquí, fer. Aquí, si el Llevant és hàbil, ara ho comentàvem fora d'antena, si el Llevant és hàbil, fa demà, presenta la demanda en qüestió, es fa la gesticulació i després, per sota mà, pactes una sessió d'algun jugador del Barça per l'estiu que ve. I no vas al tant. El Borda sempre té solució. Escolta, jo respecte a la reacció de Valverde, també voldria veure un altre gest, que l'estic improvisant jo, vull dir, és collita meva, que és de suport a una figura molt important del vestidor del Barça, com és el delegat, que és Carles Naval, i que és la persona que amb feina, bona feina i prestigi durant molts anys, dècades, s'ha considerat un dels millors delegats del futbol espanyol. I és que no hi ha cap precedent d'errada administrativa del Barça en 30 anys. I que aquesta possible alineació indeguda pugui arribar a posar en dubte la seva vàlua, no? I la seva feina. Jo he interpretat Valverde també una mica en aquesta línia. La defensa aferrissada de Valverde a mi m'ha sonat també defensa de Carlos Naval. Jo crec que estava... Jo crec que també formava part com de Carlos Naval com del jugador, perquè els jugadors surten molt marcats també de situacions com aquestes, encara que no tinguin cap culpa. Si no recordeu, Xerichev, que pobre, li van dir, surt a jugar. És veritat que ell no sabia, ell hauria d'haver sabut en aquell cas que estava sancionat a la temporada anterior, però clar, el cas de Xumi no és que no sabés que estava sancionat, sinó que tothom entenia que com que estava sancionat no podia jugar amb el Barça B. O sigui, aquí en qualsevol cas no és una cosa que algú se n'oblidi, sinó que algú pensa que això, que aquesta és la postura correcta, insisteixo, com gran part dels actors i futbolístics i dels clubs. I que, per tant, jo crec que aquesta situació també hauria de servir per aclarir aquest concepte. A vegades les coses passen per tenir les aquesta coses norma clares. Es fa uns anys, em sembla que és del 2012 o 2013, i es fa per evitar que si un nano del filial el sancionen amb el B, el pugin al primer equip i al cap de setmana que havia de complir la sanció, jugui. I jo crec que, no sé si és un descuit, ja mala praxis, no afegeixen a l'article el canvi de competició. I com no està contemplat, doncs fins que aquest nano no compleixi la sanció amb el Barça B no pot jugar amb el primer equip. Però no està contemplat ni positiu ni negatiu. No és una situació no contemplada. Per tant, en situacions no contemplades és això que et deia. I la lògica et diria que el ser sanció lleu es compleix a la mateixa a la competició de Lliga, al campionat nacional de Lliga. Això, amb l'equip amb el que has comès la infracció et sancionen. Sí, però el que deies abans, que tens raó, Campos, és que és absurd que Rakitic un dia vegi la cinquena groga, sigui sancionat a la Lliga, aquella setmana hi ha Copa, pot jugar i després compleix la sanció a la Lliga. I que això ho pugui fer Rakitic, per dir un nom, i no ho pugui fer Xumi. Sí, això és la lògica que deia Valverde. El que passa que si entrem ja a valorar això, aquest cas se'ns allarga molt. La manera ràpida pel Barça és que es digui fora de temps, s'ha acabat. Per tant, que això és el que m'interessa. L'optimisme i la seguretat de Borda i Garriga, O sigui, a veure, jo no em jugaria més d'un bitllet, però jo crec que anirà... Haurem de mirar a l'estiu les sessions. Les sessions que fem a l'estiu... On va Xumi? Ja seria molt gran enviar Xumi al Llevant. Però, de debò, perquè si ara el Llevant tingués moltes ganes de tibar la corda, generaria un problema per la Federació Espanyola de Futbol i pel Barça. Que el Llevant va al Tribunal Suprem, es juga a l'eliminatòria, el Barça torna a guanyar la Copa del Rei i un jutge diu, no, aquesta eliminatòria està mal passada. El pollastre és sideral. D'acord, o sigui que el Borda i el Garriga veuen que la cosa pot quedar en foc d'encenalls, hi ha una prèvia moguda i sorollosa,
I demà al matí m'imagino que sabrem més coses, perquè com que sí, això pot tenir diferents capítols, podem saber coses. El president del Llevant ha vingut a la zona mixta i ha estat parlant per tothom l'estona que li han volgut preguntar, i la sensació, no el tornaré a posar perquè l'hem sentit a TV3, però ha estat molt contundent, molt optimista, ha dit que no farien aquest pas endavant si no estiguessin convençuts que el sortirà bé, que el tema dels terminis de la federació, que no ens podia dir quin és el seu argument, però que en tenen un de preparat, i que fins i tot en el cas que es tirés endavant amb la competició, que arribarien fins al final. Bé, doncs la federació és qui té el pollastre, perquè si el Llevant amenaça d'anar fins al final i la setmana que ve hi ha partits i hi ha uns terminis, com explicava molt bé el Garriga, que impediran que es puguin prendre decisions exprés i que, per tant, tot això ha d'anar a tenir, que s'ha de cuinar a foc lent, la federació és la que haurà de prendre una decisió. A mi em sorprèn la postura del Llevant, eh? O sigui, jo entenc que cadascú defensi els seus drets. Però públicament potser és el que ha de fer, no, Ricard? Sí, però aquesta contundència que diu la Marta, jo el que he posat de la Laura Brugués, l'entrevista, m'ha semblat bé, perquè jo he tingut la sensació que aquell senyor parlava amb la boca petita, una mica a dir el que diu el Campos. Nosaltres hem de defensar els drets i el Bartomeu ho entén i cadascú faria i no me'n queda un altre perquè la competició és això. O sigui, allà no ha estat gens contundent, ha estat simplement he de fer-ho i ho faré perquè és el que em toca com a president del Llevant. Si elevem el to de la resposta, com diu la Marta, que ara ha estat tan contundent... Sí, aquí ho ha estat aquí molt. Aquí és el que no acabo d'entendre. Però, Ricard, en l'entorn del Llevant ara mateix tot això deu bullir i deu, també hi ha un punt de contenta la pròpia parròquia. Mira, per agafar una mica més de sentit en aquest però, sentit... Però, perdona, acabo. Per contentar la seva parròquia, el que jo vull dir és que la seva parròquia el primer que li hauríem de dir és, escolta'm, si és tan clar i teniu la jurisprudència controlada, per què ha hagut de ser un periodista alguna setmana després us adverteix d'això, perquè heu estat 6 dies que heu estat per una altra cosa. Que sí, que sí. Això és el que jo vull dir, que no sé... Bé, la parròquia és molt diversa, però jo si fos parròquia i ara em volguéssim portar a l'extrem una situació que és tan clara, el primer que preguntaria és, escolti'm, i com és que fa... I vostè per què no ho va saber? Clar, i insisteixo, quan el Llevant ve és jugar a la mateixa lliga que el Barça ve, i per tant és molt fàcil saber els jugadors sancionats. I jo tinc una resposta clara. El Llevant ve hauria fet el mateix que va fer el Barça ve. O sigui, i quan ell diu, ens podria haver passat a nosaltres, és clar que els hi podria haver passat, perquè és un altre dels clubs que pensava que aquesta era la manera d'actuar i el que deia la lògica. No en tinc cap dubte. Cap, ni un. O sigui, cap. Perquè estic veient i sentint, diríem, els actors, i el punt 3 de l'article, que és Campos, l'article 56, no l'han llegit tots. M'he passat la tarda buscant un precedent idèntic al Tribunal Administratiu de l'Esport per veure què ha fallat, i no me n'havien sabut trobar cap. Ara me l'han trobat. I mira, és del Terrassa. El Terrassa va denunciar una alineació indeguda fora de termini al Jerez el 2004. Fora de termini? Fora de termini. Carri? A competició els va desestimar el recurs. Apel·lació va desestimar el recurs i el llavors Comitè Espanyol de Disciplina Deportiva, que ara és el TAT, va desestimar el recurs. Per tant, diguem-ne que la jurisprudència, doncs, en aquest sentit aniria amb el Barça. Doncs atenció al cas que ens presenta el Garriga, eh? O sigui, de jurisprudències n'hi haurà moltes, però atenció, perquè ens està parlant d'un cas del 2004 que hi ha una reclamació per alineació indeguda fora de termini. El que no sabem és quants dies va tardar en tot aquest procés, però no deuria ser en 24 hores com ara... Mira, el 18 de setembre comença el procés... Molt bé. I acaba... 10 de setembre. I acaba el 9 de gener. 3 mesos i mig. I això era un partit de Lliga, segona. D'aquí 3 mesos i mig es juga a la final, no? Doncs mira, igual canvien el finalista. I escolta'm, el precedent que deies abans del bàsquet i el Tribunal Suprem... És que no el recordo, però un partit era... Te'l busco. Però això va acabar el Suprem, dius? Sí. Per tant, això són anys de contenciós. El Valent... Ara te'l busco. Garriga, excel·lent. Excel·lent. Jo sabia que avui havies de venir. Veus que bé. Aquest post del Barça al Llevant. A vegades tens aquest punt, aquesta intuïció. Una cosa, algú coneix la figura de Quico Catalán, del president del Llevant? Sabem, part del Llevant, si simpatitzen d'algun altre equip, sabem si té bona relació amb algun altre president de primera. Sí.
A veure. Amb el que, no, amb el que estàs pensant. No, no, no. Home, és molt proper a Florentino Pérez. Sí, va ser. Sí, sí, sí. Sí, sí. Vaja! Què m'estàs explicant? Per això quan em deia que no podia, que no, això no passarà demà, bé, un petit marge, que en aquest país passen coses molt estranyes. Tot és possible. El 2012 Marca publicava que Florentino quiere fichar al presidente del Levante. Buah! Veus? Sí, sí, pots tornar a repetir el titular de la notícia? Florentino vol fitxar al president del Levante i el subtítol seria arribaria com a director general. Això el 2012, oi? Sí. 2012. 18 de maig del 2012. Vol dir que hi ha una llarga... Sí, sí. Amistat. Relació, sí, sí. Molt bé, doncs deixarem aquí el tema contenciós i estarem pendents de les últimes hores, però vaja, m'ha agradat molt aquest punt de calma que ens han transmès el Borda i el Garriga, calma fonamentada, i per tant, jo crec que allò que deia el Bernat de si els culers pateixen o no, jo crec que ara ja poden anar a dormir d'aquí una estona, quan acabem el tercer temps, fins la una, més tranquils. El planeta està en perill i no estem fent prou per salvar-lo. L'única manera de posar fre al canvi climàtic és viure'l. Vine a The Zone of Hope, una exposició immersiva única a Europa, fins al 20 de gener a Barcelona. Entrades a thezoneofhope.com. Entrada gratuïta per tots els clients de les operadores d'aigua d'Agbar. Doncs el Barça, que és als quarts de final de la Copa, mentre ningú no digui el contrari, tinc alguns temes. Prepareu-vos pel el joc de la Copa. M'haureu de dir qui voleu o qui no voleu. Però abans d'arribar aquí, li volia preguntar al Borda i al Campos, principalment, el tema Malcolm, com el veieu? Doncs... Jo el veig fora l'estiu. No descartis que sigui el gener. O el gener, imagina't. Sí, sí, perquè Valverde... La el gener vol dir d'aquí 15 dies? Sí, sí, sí. O sigui, quin dia és avui? Que no descartem, Xavi, però no, això ha canviat ràpid, perquè fins ara Malcolm s'havia, no?, obsessionat, És un noi molt jove, té un caràcter una mica voluble, i les últimes decisions de Valverde, que l'ha deixat fora de la convocatòria dels dos últims partits, després de la setmana passada al camp del Llevant a la Copa, doncs ara mateix el tenen amb la moral baixa. I el que fa un mes era vull apurar l'aventura al Barça i no em plantejo sortir, ara ja no és tan clar. I hi ha la possibilitat que el Guangzhou xinès amb qui el Barça té relació faci una oferta en ferm i no només des de la Xina hi ha cert interès per Malcolm. I el Barça veuria bé la possibilitat que Malcolm marxés, eh? Sí. El que passa és que no en trauries gran cosa, diguem-ne. En termes absoluts potser sí, però sí... Però no seria una sessió, vols dir un traspàs fins i tot? Si és a la Xina, sembla traspàs. Si és a la Xina... Però si acaba d'arribar aquest noi. Vindria un Paulinho, hauria de ser una operació Paulinho. Ho trobo bastant escandalosa, Que fitxis un jugador a l'estiu que, a més, et vantis d'haver-li pres pispat a la Roma del Monchi quan ja el tenia signat i que al mig any te'l vulguis treure de sobre... Quina manera és aquesta de gestionar? Ves que més que voler-te el treure de sobre, el jugador potser tenint en compte que Valverde no el posa gaire... I per què el fitxen? Doncs ara no ho sé. Jo ho deia, Xavi, més pel tema de si una possible cessió, però un traspàs... Sí, clar, és que estic... Si no marxa a la Xina i marxa a la Premier, per exemple, l'opció de cessió és més... Clar, perquè tres mesos després que has fitxat un jugador que té molt futur i que, per tant, l'estàs fitxant amb clau de projecció. Diríem que acceptes que ell, decebut, vulgui minuts, però que et desprenguis d'ell, a mi em sona estrany, també. No sé. La veritat és que tenim un mercat d'hivern mogudet, Sí, al final, totes aquestes possibilitats s'han de confirmar, Que... Sí. Però vaja, que hi ha la possibilitat, que no la descartes, tu. L'última setmana del mercat, aquest any, serà de les més interessants dels últims mercats d'hivern. I aquesta setmana és entre quin partit i quin partit, per saber una mica... Bé, hi ha la tornada dels quarts i les jugues, no? Sí, però és entre el... Girona... No? Sí. I després tens València, que ja és l'1-2 de febrer. Entre el Girona-Barça i el Barça-València. El mercat et pot caure que es tanca el dijous 31 amb partit de Copa. No, el Barça, el partit de Copa de tornada... Serà el 30? I gairebé segur serà el 30, perquè jugues
Contra el València dissabte. Jugues diumenge per darrere, per davant. Serà dimecres, vaja. I dissabte per darrere. I això s'acaba el 31 de gener, que és dijous. Sí, el que passa que a la Xina... Home, fantàstic, no, anava a dir, aquell dia no puc venir al Club de la Mitjanit. No, i tant, que pots venir. Ho tenia l'agenda, per això. Ara, quan deia que hi havia partit dijous 31, el tema de la podia organitzar, però... De només marge. Sí, unes setmanes més de marge. El mercat xinès tanca més tard. O sigui, hi hauria l'opció encara oberta de Malcolm. Tema nou, Borda, què en sabem? Jo poca cosa del tema nou. Sé que les opcions que han anat sortint han anat, menys la de Carritos Vela, han anat perdent pes, però poca cosa més a hores d'ara. L'estan accelerant l'operació, la intenten tancar en dies, o sigui, si pot ser aquesta setmana millor que començaments de la setmana que ve, i el perfil està molt clar, tenen pocs diners per gastar-se. Pocs diners, perquè si es fa alguna cosa important de diners, es fa a l'estiu. Amb un davanter. Amb un davanter. A mi aquesta opció m'agrada molt. Clar, per això buscaven alguna cosa, o busquen alguna cosa de les de diguem-ne, per tapar forats, si és que es pot dir d'aquesta manera. I es confirma una mica que el perfil, malgrat que hem anat d'una banda a l'altra amb els noms d'aquests dies, seria un jugador versàtil, com va dir Fernando Polo, que pugui jugar en tres posicions, és més a prop de Carlos Vela que d'Estuani, no? I pel que es veu, Valverde li dona molta importància a això, que conegui els estadis, que conegui la competició, que una mica el que va posar en valor a Murillo. Pel que tinc entès, Valverde, o sigui, anima la sortida de Munir per generar la possibilitat de fitxar un davanter. Ja. Yeah. Sí, va quedar una mica clar que quan li van traslladar que no volien que Munir jugués més, ell va dir, doncs això accelerem-ho, però jo vull tenir un futbolista que pugui utilitzar en situacions d'emergència, no? Sí, sí. Ara, abans un estiu també entretingut amb això, amb un fitxatge per davant. Home, tu acabes de dir que el Barça a l'estiu farà una inversió important en un davanter. No, que s'està pensant en fer una operació important. Home, sobretot si tens els diners de De Jong, que no cal que els gastis, en De Jong. No? I el d'alguna vendre que s'haurà de produir, perquè tampoc la caixa no va sobrada. Bé, dic això de De Jong perquè a les últimes hores és el que sembla, tot i que l'Oriol ja va dir ahir també al club, oi, Laia, que encara no havia decidit. Sí, o que no se sabia que quan li demanàvem al Barça, deia, crec que no, ja sabeu que és prudent l'Oriol. Sí, però espera't a veure demà què passa. Què passa, Garriga? Vens fortíssim avui. Ens hem d'esperar demà. Què passa demà? Doncs que hi ha club de la mitjanit. Heu llegit unes declaracions de De Jong a l'equip? Sí, perquè ara es fa, a veure, un moment, perquè és interessant. Ara, aviam un moment. Que demà hi ha club de la mitjanit, com cada dia. De veritat que no puc dir res, però demà... Però és tema De Jong. Potser hem de cridar l'Oriol. Demà és possible que Oriol Domènech torni al programa. Tercera vegada en una setmana? Sí. Per donar novetats? No ho sé. Ets optimista o no? No, és que no, perquè no. Escolta, no ets optimista. Garriga, estic molt content de com has vingut. Hem encertat bastant setmana. Avui. L'altre dia vaig dir al comentari que l'Oriol i el Fernando Polo havien començat l'any fortíssims amb el tercer temps. Sí, et confirmo que es va picar molt. Però m'agrada molt, perquè és d'aquests jugadors que aleshores el piques i aprofiten. Si tu toques Federació, Madrid, tot el que és allò, és el seu tema. L'envies un parell d'anys a Madrid i... És el seu tema. O sigui, quan surt un tema de Federació, és... Oh, no para. Però ara també, mira, amb el tema De Jong també va fort, que demà tots posarem la... Sí, això és una mica, jo crec, de rebot. A les 11, és el programa. Quins braços que tens. Demà, si ve l'Oriol... Que el divendres és un dels meus dies preferits. Si ve l'Oriol, serà a les 11 per obrir. Home, m'interessa aquest tema, eh? Pensa que tinc un parlem de futbol de Koeman que està també esperant el desenllaç De Jong, eh? Vull dir que aquí tenim moltes coses vinculades, eh? Sí, no parem de produir. Fes un push. Què dius? Farem un push. Si toca, farem un push. A veure si ho podem rematar. En unes declaracions de De Jong en aquesta gira que han fet per Sud-amèrica i Estats Units amb l'Ajax, parlant del Barça, ha dit és un gran club, un dels més grans del món, amb una gran història, però jo no gestiono la meva carrera com un viatge turístic. Sí, són declaracions que va fer fa dos dies a Fox Sports, i ara l'equip les ha recuperat, però van sortir el dia 6, sí. Pots tornar a dir la frase, sisplau? Que m'he quedat una mica... No havien transcendit, oi, per això? Jo no les havia... Algun mitjà l'havia tret, com per exemple l'Esport, la versió digital, però sí que potser a tots els mitjans... Diu, sobre el Barça, és un... Li pregunten, no?, sobre el Barça i que se'l relacioni amb el Barça. És un gran club, dels més grans del món, amb una gran història.
però jo no gestiono la meva carrera com un viatge turístic. Però justament si és un gran club i amb una gran història i parla de futbol, no entenc això del viatge turístic. Ja. És com si digués que fa bon temps aquí... Clar, perquè no afegeix que Barcelona és una gran ciutat, molt bonica, clar, amb sol i paella. Bé, no? Volem dir que potser que només amb això, a mi... És una mica críptic. Home, però perdona, si fas aquestes declaracions, ara ja posats a jugar, te'n vas al City, perquè ni Barcelona ni París, no? Si no t'ho planteges com un tema turístic... Bé, no ho sé, jo m'esperaria demà al club de la mitjanit. No, això ha quedat clar, sí, que demà a les 11 tots drets allà, eh? A la Laia i al Garri i l'Oriol, que sóc absolutament admirador de la capacitat que té per descriure, per explicar les coses amb naturalitat, tu. O sigui, sap fins i tot massa, no? Què pot explicar i què no. I amb suspens, però ell és sincer i natural. Tu. I tu li vas passant la pilota i ell va tornant-te-la. I no defuig cap pregunta. Bé, doncs, pendents... Hi ha una frase més de De Jong que és interessant, la té el Bernat Coll. Aviam. En aquestes declaracions a Fox diu que no sap si ho dirà en públic, el que ha de fer, diu, mantenir-ho en secret serà difícil, així que aviat ho haurem de dir. Per suposat, no entraré en els detalls, a vegades penso, m'agradaria que tot plegat hagués acabat. No prendré una decisió precipitada, per tant, prefereixo aclarir-ho ben ràpid. No sé si Garriga demà ja ho podrà aclarir. Prefereix aclarir-ho ben ràpid. Sí, no sé què aclarirem, però... no saps si en públic o en privat. Aviam si he fet un documental, també. Imagina. també és que això són traduccions de traduccions, sí, segurament. Eh? I es nota fins i tot de la construcció de les frases és una mica rocambolesca. Bé, doncs tanquem els despatxos, tanquem el mercat i tornem amb el sorteig. Saps allò del... marit que mai no té res fins que ho té. No em trobo bé. És el nostre ofici. Assistència sanitària. La teva salut és el nostre ofici. Descobreix més a asc.cat. Bé, abans d'entrar al sorteig volia passar pel laboratori. Carles, que m'expliquis una mica com ha acabat el tema Messi. Amb qui s'ajunta Messi? Doncs mira, ha rebut del que més d'Arturo Vidal. Però empatat amb Artur, va. Han empatat. O sigui que... ha rebut, eh? Per tant, els interiors són els jugadors que més han alimentat Messi. Correcte. 15 d'Arturo Vidal, 15 d'Artur, 8 de Coutinho, 5 de Suárez. Per tant, en poca estona que ha jugat Suárez, ja és bastant protagonista en les passades que ha rebut de Messi i els que li ha tornat a Messi. Vull dir, prou protagonista. Molt bé. Alguna dada més destacada? A qui li passa? El que més, Arturo Vidal. 11, 10 a Coutinho. És curiosa aquesta parella, eh, Xavi? Sí, sí. Aquesta relació Messi-Arturo Vidal. O sigui, ens consta una bona relació personal entre els dos, però al camp... O sigui, jo crec que Messi... Li fa sovint... de crossa, eh? Arturo Vidal li fa de crossa. Sí, sense, però Messi li torna parets... Sense desmereixer la categoria d'Arturo Vidal, però és molt llest. Això, li dona parets, el situa, el deixa moure's, el deixa respirar... Però Messi no és tan generós amb tots els jugadors. I a vegades aquesta química personal, Messi, després la trasllada al terreny de joc. Si no té química, a vegades s'estalvia alguna passada o no busca tant el company determinat. És primer la química personal o la química al terreny de joc, en el cas de Messi? No, ho pregunto seriosament, eh? Doncs jo crec que la química personal. Primer la química personal. Sí. No, o sigui, jo no recordo en la... Generalment coincideixen, eh? Bastant. Però amb Suárez no recordo una gran combinació. O sigui, els comencem a veure... que combinen molt dins del terreny de joc quan van plegats, no? Vaja, és el record que tinc d'aquella primera temporada de Suárez al Barça. Doncs, de les bandes poques coses, que, no? 3 i 3. 3 i 3, l'igualtat. Per cert, no m'heu dit res encara de la xeta de Semedo, eh? El minut 53. Home, sí. Apunteu el dia, sí, jo sí que tenia alguna cosa a dir. Ah, digue'm, que haguem de celebrar com un regal de Reis la primera assistència, que no sigui contra el Murcia de Semedo, em sembla molt significatiu del que és aquest fitxatge en la història del Barça. Perquè és el primer pas d'un gran camí. Ah, no, sí, doncs d'aquí 4 o 5 anys igual fa el primer... La sensació... O sigui, el tema és si avui... ha obert l'aixeta i ara comença a rajar aquí decisions ofensives, diríem que ben preses i transcendents. Segur que sí. Jo tinc molta esperança, segur. I ho he dit, que necessités això per desbloquejar-se. I avui és dia, m'heu dit... 18, no? 18 de gener del 2019. Bé, divendres és 18, el partit ha estat el 17. 17, apunteu la data. Doncs Ricard, potser també es desbloqueja a la sala de premsa, l'escoltem. Veníamos de un resultado... malo, que estábamos perdiendo por 2-1, pero sabíamos que podríamos ganar aquí
y entramos tranquilos, sin presa de hacer gol. Y poco a poco fuimos creando jugadas y al final llegamos al gol, que nos dio alguna tranquilidad. Y a partir de ahí creo que controlamos todo el partido y conseguimos marcar dos goles más y conseguimos la cualificación. Una de las claves hoy era la paciencia ante un equipo que al final se ha cerrado mucho más que en el partido de ida, con una línea de 5. ¿Ha sido clave tener esa tranquilidad a la hora de no tener prisa para abrir el marcador? Sí, creo que eso también fue muy importante, no empezar el juego como con tenemos que hacer gol, no, tranquilos, estábamos tranquilos. Y bueno, conseguimos gerir el juego y conseguimos llegar al gol, y creo que eso fue importante, sí. Ya te hago la última, y al final ese 3-0 con asistencia tuya, la primera de esta temporada, asistencia para Leo. Me imagino que satisfecho por repartir esa primera asistencia. Bueno, más satisfecho por ganar el partido, claro que estoy satisfecho, claro que sí, pero lo importante era ganar y cualificarnos, y estoy muy contento por eso. Muchas gracias, enhorabuena. Satisfet l'assistència Medu a Barça TV. Per cert, hi ha una cosa que no he dit, que m'ha agradat molt, que és el flash interview, les declaracions de l'Anglès al camp, quan li han preguntat si era fàcil jugar amb Dembélé i Messi, i ell ha dit, i Felipe. O sigui, aquest noi té tant al cap, no només el que passa al terreny de joc, la seva posició, sinó el vestidor, que ell, que és un jugador jove, ràpidament incorpora Coutinho aquí. O sigui, jo crec que aquests són caps diferents. O sigui... Però és que l'Anglès també sembla el típic gendre que volen totes les mares per la seva filla, no? Bé, no sé, però tots els entrenadors d'un equip de futbol, jo crec que sí. O sigui... Però això ja va més enllà de... O sigui, ja t'entenc que l'entrenador també vol que els companys es protegeixin entre ells, però clar, no sé, que... clar, ho té al cap encara amb les pulsacions una mica altes. Amb seguretat, perquè té aquest posat de convençut. Pensem que fa quants mesos que ha arribat al Barça, que té que 23 anys, té l'Anglès. 23, sí, sí. Clar, estem parlant d'un jugador que hauria d'anar, diríem, amb dubtes, amb aquest punt encara de ser medo, d'intentar resoldre les situacions, de veure el patir una mica, d'allò que diràs, i és que diríem que té les coses claríssimes. I aquest detall, parlant d'un jugador com Coutinho, no està parlant de... No està rescatant Dembélé, està rescatant Coutinho. Sí, sí. Sí. Jo crec que això és un detall que m'ha enamorat. I Umtiti no l'enyora excessivament ningú, eh? Ningú. Bé, home, si torna millor, però tens raó, sí. Que... Però i si torna sense soroll, eh? Que encara no tenim data perquè torni... Ara no és titular. Home, jo crec que l'Anglès... Ja li va passar la primera vegada, Xavi, que pensàvem que s'havia guanyat la titularitat, va arribar al Metropolitano... Home, sí, sí. Però ara té una trajectòria llarga ja l'Anglès, sí, sí, eh? Jo crec que la gran majoria està d'acord amb tu, Garri, però... Jo tampoc no tindria cap dubte, eh, ara. L'Anglès i Umtiti que recuperi a poc a poc, el més important és que es recuperi. Que s'ho guanyi. Escolta'm, demà sorteig de Copa, va. Qui té clar que... qui vol? Repassa els equips, va. Vinga. Jaume... Doncs vinga, ho dic per ordre de classificació. El Getafe, el València, el Girona, el Sevilla, el Madrid, el Betis i l'Espanyol. El Madrid. El Madrid, que vol, el vols? Sí. El vols. I no vols, hi ha algú que no vulguis? No vull els catalans i no vull els andalusos. Mescla l'aigua. Exacte. Vol el Madrid. Bueno, podria voler el Getafe, però no és el cas. València o el València. Podria ser el clàssic, no? Fa poc per tu el Getafe, Marta, no. No. El Madrid és un rival fantàstic, no, per quarts? Assequible? La Marta, sí. Va pel Madrid. Qui s'apunta? Assequible i amb morbo. Bé, qui s'apunta? Qui diu més? Jo tinc molts dubtes, però diré un nom una mica contracor, eh? Va. Ojo. El Getafe. Va. El vols? Va, home, va. Perquè crec que és un equip... Diu que vol el Getafe. Sí, sí. Ha dit que vol el Getafe. Sí. No sé si per l'estil de joc del... No. Perquè li agrada molt el camp. Perquè... Per les ulleres. No, perquè jo crec que el Getafe és un equip que normalment el superaràs en... Sí, mira, el 2007, sí. Bueno, sí, en moltes eliminatòries. I t'ajudaria a fer unes alineacions de més rotacions que, per exemple, amb el Madrid no et permetria. Molt bé. Laia. Jo m'apunto... No? Sí. M'apunto a la teoria de la Marta, perquè vinga. Així el remates. El Madrid ara està en un moment per... Qui vinga, qui ho ha dit, el Garriga, no? Bé, ara, després d'aquestes dues declaracions de la Marta i la Laia, va al Borda. Jo vull un derbi. Vols què? Un derbi.
Vols l'Espanyol? Sí, és que no m'interessa per res la Copa fins al final i un derbi I el tema Madrid de la Marta i la Laia? No, el Madrid no, millor, encara que estigui com està, exacte, a una altra banda, eh? Exacte, sí, sí. Fem-ho... No els donem opcions de recuperar-se. Això és veritat, té més a perdre el Barça que el Madrid, en una eliminatòria contra el Madrid. Això, un derbi... L'Espanyol, eh? Quan dius un derbi, vols dir l'Espanyol o el Girona? No, vull dir l'Espanyol. Perquè poc desplaçament i un partit interessant, com a mínim atractiu. Molt bé, poc desplaçament, eh? Això en el teu cas diríem que és vinculant. Sí, perquè jo viatjo molt, Campos. Jo vull un derbi i un clàssic i crec que estem condemnats a un Girona-Barça per la norma aquella dels tres partits consecutius que ja sí que em sabria es va saltar amb el Getafe, oi? Amb qui es va saltar? El Barça ja havia la possibilitat que jugués tres partits consecutius. No sé, però passa final. Sempre. Sí, amb el Getafe, sí, perquè crec Getafe, que l'Olear deia ens tocarà el Getafe perquè serà allò que juguem. Sí, però el Llevant, escolta, no ha sigut seguit, però pràcticament, eh? També. No té poc. Escolta, clar, és que són els mateixos equips que juguen la Lliga. Vull clar, dir, és que al final hi ha bastantes opcions. Trobes, sí. El derbi que avui és el Girona-Espanyol. Em semblaria, a priori, apassionant aquesta eliminatòria. I tindries un dels catalans que no són el Barça a les semis. Jo m'hi afegeixo, perquè Espanyol i Girona... Però un moment, quan ha dit que avui el derbi i el clàssic... Que avui al Madrid, mira, m'han convençut la Marta i la Laia. T'apuntes a la Marta i la Laia. Ara. I tu, Garriga, també vols al Madrid? No. Ui, sí, mare meva, Garriga, estem parlant d'un Madrid tot poderós. No, faré molt feliç el Ricard. Jo vull el Betis. M'apunto. Un rival maco. No sé si ho sabies. Eliminatòria oberta. Divertit, que divertida l'eliminatòria, eh? I fàcil. Escolta, no sé si ho sabies, però era el meu aquí. Home, no. Sabies que jo també vull dir el Betis? Clar. Si tens la possibilitat de veure dos partits del Betis... Però tenim per motius diferents. A la vida, què més pots voler? Passar ronda. Un mes de gener. Passar ronda i jo veig que amb el Betis... El Betis de Setién. El Betis de Setién, fàcil. Jaume Ramon. Jo l'Espanyol també, perquè una copa sense una eliminatòria contra l'Espanyol... Jo no ho he dit, però jo no vull de cap manera el Girona. O sigui, em semblaria la pitjor eliminatòria... Sí. Doncs corres molt de risc, eh? Ja ho he vist que l'has posat allà. Bernat Coll? El carro de la Marta, amb el Madrid. Molt bé, així m'agrada. La gent és molt inconscient. Escolta, els joves aquí són valents, eh? El ple mes de gener, que tot és esforços i tot és duríssim. Els joves són valents. Vinga, dos partits complicadíssims. Que du la disfressa de iaio. Sí, és un iaio. Garriga és un iaiet, no? No veureu que no podrà descansar cap crac? Clar. I Suárez necessita descans. No. Que descansin a la Lliga, que ja portarem molt avantatge. Sí. Molta alegria, veig aquí. I el tècnic, que sempre és el portaveu, què ha dit? El Madrid. Molta alegria, veig aquí. El Madrid. I el portaveu... és Dani Batxiller. Clar. Els tècnics al Madrid, també. Veus? Per què? El Bernabéu es treballa bé, Dani, o què? Home, clar. El Ricard Luque també, s'apunta a l'emoció. Molt bé, doncs sí. Per tant, si es treballa també al Bernabéu... La TDT vota Madrid. Molt bé, eh? I els usuaris voten Madrid, també. Eh? També? Sí. La majoria de la gent, tant a Instagram com a Twitter, voten l'opció del Madrid i en segona posició a l'Espanyol. Molt bé. Escolta'm, doncs hem coincidit bastant. Crec que els més afectats per això són Garriga i Bernat. Perquè... I tu, Betis? No, dic Garriga i Bernat perquè ells, sobretot, veig que el Madrid no el vol. No, el Madrid que l'elimini el Betis, el Sevilla. El Madrid-Sevilla, el Madrid-València. Molt impactada per la tria del Getafe que ha fet el Bernat. A veure, tornaré a explicar explicar amb altres paraules. Jo el que vull és que la Copa faci... Que no faci nosa. La menys nosa possible. Em deixes dir-te una cosa? Doncs el Betis, Bernat. El Getafe-Barça, TV3, bueno, deixa'm dir-te una cosa, Bernat Soler. Bernat, el Getafe és l'equip que de tot et farà més nosa possible. L'equip que t'endurirà més l'eliminatòria, que te la farà més desagradable, més incòmode, t'hem convençut. Escolta'm, Bernat, però a les teles la primera elecció és per TV3 i companyia. No, TV3, pobrets de nosaltres, no triem res. No, però vull dir... La primera elecció la tria la plataforma de pagament que té els drets, que és Bein. O sigui, que si hi ha un Barça-Madrid... Sí, ara anirà bé. Sí. Doncs demà sorteig a les 5, amb la TDT en bloc, audiència i equip, que vol el Madrid als quarts de final de la Copa. Això ja vot particular, en bloc, si ho sentissin en algun altre context un dia, pensaríem que ens hem tornat bojos. Sí, que m'han embogit. O que som molt valents. Pobre jovent. Doncs això és el que volem. Veurem què passa demà a les 5 de la tarda. Tres representants catalans. Després d'hem dit... 70 anys, 48-49. Després de 70 anys, als quarts de final de la Copa. Ara li toca l'Efecte Costa.
Jo sóc del RAC i quan s'espatlla el cotxe també els truco, perquè mentre me l'arreglen em deixen un cotxe de substitució gratuït. I tu, festa del RAC. Jo sóc del RAC i quan tinc una fuita d'aigua a casa també els truco, perquè tinc incloses totes les reparacions urgents de la llar. I tu, festa del RAC. RAC, hi som per ajudar. L'efecte Costa. Jordi, bona nit. Hola, Ricard, bona nit. Començo amb el joc, ja posats a fer. Què, reforces la idea del Madrid o no? Mira, no et dic que no, perquè això d'avui se m'ha fet tan extremadament feixuc i això que anava de remuntada, que potser que li posem una mica d'emoció, però per no demanar la lluna, jo em quedo només amb una petició. Getafe no. Clar, els altres... No, és que estic completament d'acord amb això que li estaves explicant al Bernat. La resta, no dic que siguin més difícils, segur que n'hi ha de més difícils, però com a... Vaja, és que ja ho vam veure al partit de Lliga de fa algunes setmanes i ja ho hem vist cada cop que el Barça s'ha trobat amb el Getafe, que el pots acabar guanyant, però no hi ha cap partit que no vagis fins a la campana final. Sí, el Bernat té aquestes coses que és original, Jordi. No, però escolta, és molt respectable, no, no, només faltaria. Però és que això del Getafe, no sé si li vaig comentar a la Sònia o algú li comentava avui a la redacció, és que no els vull ni en pintura. Jo tampoc. Els vull lluny. Tens raó en aquesta sensació que una eliminatòria que és veritat que no s'havia de remuntar, però que s'havia de guanyar el partit i que contra un equip normalment competitiu ha sobrat gairebé la segona part. La segona part a mi particularment se m'ha fet eterna. També és veritat que el dia ha estat tan llarg que ho ha contaminat tot de tal manera que al final ja fins i tot costava estar pendent del futbol, perquè aquella sensació que dèieu durant el partit de no saps si està content i celebrar la classificació perquè no saps el que passarà demà. Però bé, tampoc és res diferent de partits anteriors. Jo ho atribueixo a la Copa perquè comparteixo amb tu una certa decepció amb la cara que ha presentat el Llevant, en el sentit que avui podíem fer una cosa tan gran com la que va fer ahir el Girona. I la veritat és sí, que senyor. He trobat que no s'ho han cregut en cap moment. No, a mi també m'ha sorprès molt, perquè mai tindria una eliminatòria contra el Barça com la tenia. Totalment d'acord. Per poder-la disputar. Què t'ha semblat que Suárez jugués 30 minuts, que sé que és una cosa que preocupa? Bé, home, posats a triar entre jugar 90 i jugar-ne 30, doncs ja firmo. I escoltant Valverde, doncs una mica confirmat, sense dir-ho, però ha confirmat allò que comentàveu vosaltres del pacte tàcit d'escolta, si no puc estar a casa amb la manta i em fas estar aquí, doncs jugo una estona. I total, quan ha entrat ja no hi havia partit, s'ho han passat bé, fallaven ocasions i reien amb Messi. Tampoc no crec que la salut... Ha dit Valverde, m'agrada tenir-lo activat, no? Clar. Bé, ha fet això, 30 minuts d'activació. Clar, però sobretot si el seu col·lega, tots entenem, vam arribar a la conclusió que havia de jugar per tenir ritme i ell les seus, és com... Bé, que al final és que volen i dolen, perquè Suárez és el primer que després fa retrocrítica i diu no, és veritat, l'any passat contra el Leganés potser no havia d'haver jugat. Però avui, si no el poses, potser se t'emprenya. Sí, sí. Realment... No és fàcil de gestionar. Ser Valverde és difícil, les coses com siguin. Jo crec que avui ha pres decisions intel·ligents, ha tingut descans per Alba, per Suárez, per Piqué, per Rakitic... Jo crec que ha gestionat com s'havia de gestionar aquesta tornada, trobant l'equilibri entre rendiment i descans. Estic d'acord, et diré més. Al final traiem conclusions de gestos més que de paraules. A la roda de premsa li hem preguntat per què Denis per davant de l'Anyà, i ho lligo amb això que comentàveu de Malcolm. Si hagués... No sé com anirà la qüestió més empresarial, però des del punt de vista futbolístic em fa la sensació que Valverde, que fa un mes hagués dit el contrari, com a reforç suplent d'atac, ara es quedaria abans Denis que no pas Malcolm. Jo també ho crec. Sí, I d'aquí, no sé si li ha volgut enviar el missatge de compto amb tu, però el que podríem interpretar en negatiu de, a veure, tio, amb 3-0 i l'eliminatòria sentenciada, com no treus a l'Anyà? Doncs potser perquè volia enviar un altre missatge. I perquè no oblidem que en aquesta eliminatòria Denis va ser transcendent al Totalment. Partit d'anada i jo crec que també era una recompensa de dir, Totalment. Escolta, allà ens vas treure del pou sí. quan hi havia un problema. Totalment d'acord. I per ser justos, el sap greu dir-ho, però a l'Anyà, que es va guanyar els minuts a base de bones actuacions, el camp del Llevant va estar pèssim. Llavors, clar, la meritocràcia amb Valverde és bastant indiscutible que funciona.
Doncs Jordi, a descansar, que demà ja veus que hi haurà un altre dia llarg, perquè haurem d'estar pendents al matí de què passa als despatxos i a la tarda què passa al sorteig, i tot costa a les 7. Doncs sí, estarem entretinguts. Fins demà. Una abraçada. Recupera el podcast de la TDT, El Tercer Temps i El Parlem de Futbol a les plataformes iTunes, iVoox i Spotify. iTunes, iVoox i Spotify. Escolta'ns quan i com vulguis.